El Führer rep el gran muftí de Jerusalem, un dels homes més influents del nacionalisme àrab. El gran muftí és el cap religiós dels àrabs a Palestina i alhora n'és el jutge suprem i l'administrador fiscal. El seu caràcter nacionalista ha fet que els anglesos l'hagin sotmès a una persecució sense treva i hagin posat un preu al seu cap de 25.000 lliures. Els seus viatges l'han portat a Alemanya passant per Itàlia. El concepte de muftí no li deien pel nom gairebé mai. Sempre era el muftí. Era la personificació de l'enemic. Quan algú pronunciava el nom de Haj Amin al-Husseini, l'espasa de l'islam, la terra tremolava. La seva reputació era extraordinària. Qualsevol nen jueu que sentís la paraula muftí pensava en odi, destrucció, mort, assassinat. El portador d'aquest títol podia encarar els problemes segons els seus interessos i solucionar-los. A la pràctica, el muftí va aconseguir superar el seu títol. Era el gran muftí. El turban i la creu gamada. El gran muftí i els nazis. Jerusalem, 1917. Palestina es troba sota el domini dels turcs. Són odiats per la majoria dels àrabs, així com pel jove Mohammed Amin al-Husseini. És fill d'una de les famílies més importants de Jerusalem i somia una Aràbia lliure. Per expulsar els governants, els àrabs lluiten al bàndol dels britànics, que els han promès llibertat i independència. Al desembre, sembla que el somni de Husseini es farà realitat. Els britànics entren a Jerusalem. L'antic oficial de l'exèrcit turc otomà s'ha unit fa poc als britànics. Des d'aleshores, lluita triomfalment contra els governants turcs i els seus aliats alemanys, que els britànics capturen a centenars. D'aquí 20 anys, demanarà a aquests soldats alemanys que l'ajudin a fer realitat el seu gran somni d'una Aràbia lliure. Londres incompleix la seva promesa i no retira el seu exèrcit. Els àrabs se senten traïts. Husseini també. Ara els britànics són els nous amos de Jerusalem. El govern britànic també ha promès la Terra Santa als jueus. Podran tornar a fundar les seves llars a Palestina. Milers de jueus hi arriben des d'Europa. Els immigrants construeixen nous assentaments i ciutats modernes com Tel Aviv. Els jueus compren als àrabs els terrenys pels assentaments. Molts terratinents àrabs s'enriqueixen encara més i el poderós clan dels Husseini també surt beneficiat de la venda de terres. A molts àrabs els incomoda la presència dels nous veïns, però no a tots. A Jerusalem i a les altres ciutats fa molts segles que els jueus i els àrabs conviuen pacíficament. Teníem una mena de pacte amb els àrabs. Ells ens venien fruita i verdura. Fins que va aparèixer el muftí. Els àrabs i els jueus teníem una bona relació. Husseini s'oposa a l'arribada dels jueus. A Jerusalem n'hi ha molts que pensen com ell. Aquest polític jove i eloqüent no només provoca aldarulls a la ciutat, sinó també al camp. Amb només 23 anys, es converteix en un destacat defensor del nacionalisme àrab.
Amb la seva tasca política, Haj Amin al-Husseini no perseguia l'objectiu d'instigar-los els uns contra els altres, els àrabs contra els jueus o els jueus contra els àrabs. Més aviat es dedicava a defensar la seva pàtria i la seva causa. Els jueus no amagaven res i els seus diaris informaven de l'arribada d'immigrants il·legals als ports de Tel Aviv i Haifa. Celebraven obertament els seus actes solemnes i cantaven els seus himnes. Els seus líders fanàtics, tant abans com aleshores, reivindicaven Jerusalem. Així és com anomenaven abans la nostra ciutat santa del Quds i cantaven: Jerusalem és la nostra ciutat. Israel ens pertany. Del país no en deien Palestina, sinó Israel. Husseini pren un paper rellevant en les protestes antisemites. Després dels sagnants disturbis del 1920, els britànics el condemnen a 10 anys de presó com a instigador de les protestes, però aviat rep un indult. Els britànics pretenen ficar-se a la butxaca a aquest buscar-raons tan influent. L'any 1921 nomenen el jove Husseini, de 24 anys, gran muftí de Jerusalem, tot i que la seva formació teològica és més aviat escassa. Ara, Amin al-Husseini també porta el turbant dels religiosos i lletrats i té el cobejat títol de gran muftí, igual que el seu pare i el seu germà, com correspon a una família amb uns orígens que es remunten al profeta Mahoma. No hi ha cap dubte que els Husseini són una família influent i aristocràtica. En formen part jutges, polítics i personalitats destacades. Gaudeixen d'influència social i de respecte, sobretot als pobles. El cognom al-Husseini despertava l'admiració dels camperols palestins, perquè el Husseini representava la tendència religiosa que més els agradava. El nou home del món del temple està dotat per la política i és conscient del seu poder. Ben aviat, els seus seguidors ocupen els càrrecs més importants entre els àrabs. El 1931 organitza el Congrés Mundial de l'Islam i converteix la causa palestina en una reivindicació de tots els àrabs i musulmans. Era el líder reconegut per la societat palestina. Era molt popular. No era corrupte. I això, en aquella època, era una gran excepció entre l'elit àrab i Palestina. Era un creient i alhora un escèptic. Com va dir una vegada el gran filòsof Sant Tomàs d'Aquino, penso el que sóc, veig el que sóc. Haj Amin al-Husseini també volia veure sempre les coses ell mateix i dubtava de tot el que no havia sentit o vist. Ho rebutjava. Era un dels seus trets característics. Era un home eficient i productiu. Diuen que acostumava a excedir-se a les seves opinions. Potser és veritat, però sempre posava la pàtria per damunt de tot i la resta no li interessava. Era molt violent i força despietat. Va fer matar tots els seus rivals dins la societat palestina. Per ell, qualsevol opinió diferent era una traïció al poble palestí i la reprimia amb duresa. El cas és que va cometre un delicte d'homicidi. Fakhr an-Nashashibi va ser un dels assassinats, com diu la gent. No jo. Diuen que va ser una de les víctimes de la lluita pel poder entre les dues grans famílies, els Nashashibi i els Husseini. Podria ser veritat, però també podria no ser-ho. Husseini converteix els llocs sagrats islàmics de Jerusalem en un símbol contra l'ocupació jueva.
Ell mateix es veu al capdavant d'una gran Aràbia i d'una Palestina lliure de jueus. El vaig veure de lluny, a la mesquita. Instigava la gent i parlava contra els jueus. Era un individu peculiar. Era un gingi, un pèl roig, pestanyes vermelles, llavis vermells, tot. I era molt carismàtic. La convivència entre els colons jueus i els àrabs ja no és pacífica. Desconfien els uns dels altres, s'armen, delimiten els seus terrenys. Sobretot des del 1933, quan cada vegada arriben a Terra Santa més jueus que fugen de Hitler. Al barri àrab de Jerusalem, Hitler sembla que hi és ben rebut. En aquesta època, el culte al Führer i l'antisemitisme dels alemanys no semblen gens allunyats de la ideologia dels àrabs. Aquí el nom de Hitler sona bé. Husseini també s'afanya a assegurar la seva lleialtat a la nova Alemanya. A finals de març del 1933, el cònsol alemany envia un telegrama a Berlín. Avui el muftí m'ha explicat sense embuts que els maometans celebren el nou règim. Diu que la influència dels jueus en l'economia i la política és perjudicial i s'ha de combatre. Al cap d'un mes, Husseini concreta els seus plans. No vol que els jueus alemanys continuïn arribant a Palestina. El gran muftí s'esforça a mantenir el contacte i crear un vincle sòlid amb els nazis. Hi ha un refrany que diu: l'enemic del meu enemic és el meu amic. Aquest és el motiu pel qual Haj Amin al-Husseini es va veure obligat a crear vincles amb els alemanys. Els nazis sí que passen pel Pròxim Orient. Però, de moment, només com a turistes, com el ministre de propaganda Goebbels a Egipte. Simpatitzen amb els àrabs i amb la política de Husseini, però no s'hi involucren obertament. El mar Mediterrani és l'àmbit dels italians. Per això només es posen en contacte amb el gran muftí de manera clandestina, com Adolf Eichmann el 1937. Els britànics li impedeixen l'entrada al país a l'home de la SS. El muftí haurà de tenir paciència, però la SS manté contactes secrets amb ell i li dona suport econòmic. També li donen diners per la Gran Revolta. Des de l'abril del 1936, Palestina es declara en rebel·lió. Els àrabs es revolten contra els britànics i contra la immigració jueva. Ha sigut ell, el gran muftí, qui ha instigat la rebel·lió. Era ell qui marcava el rumb i dirigia. Va fer discursos incendiaris per despertar el poble adormit i convèncer-lo perquè s'aixequés dient que la mesquita de l'Aqsa estava en perill, que els llocs sants estaven en perill. Tenia raó, perquè aleshores els llocs sants estaven molt amenaçats i als anglesos no els importava. La campanya, la propaganda àrab, s'intensificava dia rere dia. La vida a Jerusalem, i no només a Jerusalem, començava a ser molt dura. A Jerusalem i a les altres ciutats antigues, els jueus fugen dels seus barris per refugiar-se en un lloc segur. Una convivència de centenars d'anys s'ha destruït per sempre. Els britànics tracten els insurrectes amb duresa i sense contemplacions. Husseini també actua de manera implacable. En un manifest racista, diu que els jueus són l'escòria de tots els països i els microbis de la pesta. Durant la revolta, molts dels rebels fins i tot porten la creu gamada. La seva ira es desferma contra qualsevol que no doni suport als seus objectius, fins i tot dins les seves pròpies files.
Després de l'assassinat d'un alt càrrec britànic, la Gran Bretanya es posiciona finalment contra el muftí. Aquest aconsegueix fugir a temps al món del temple i evitar així que el capturin. Tots els líders polítics tenen partidaris i detractors, naturalment. En deien el que volien de Haj Amin al-Husseini. Els anglesos no van poder trobar cap prova que l'imputés directament. Moltes persones de tots dos bàndols van ser víctimes d'atemptats. El país va quedar immers en un caos polític semblant al que hi ha a l'Iraq avui dia. L'octubre del 1937, el muftí fuig al Líban disfressat de dona. Des de Beirut continua dirigint la revolta que té lloc a la seva pàtria sense que ningú el molesti. A finals del 1940, els bombarders italians ataquen les posicions britàniques de Tel Aviv, Jaffa i sobretot el port de Haifa, on arriba el gran oleoducte procedent de l'Iraq. També hi participen avions alemanys. La guerra de Hitler ha arribat a Palestina. El muftí no s'oposa a les bombes que cauen sobre la seva pàtria. Aviat proposarà als alemanys que bombardegin també Jerusalem. Husseini és a l'Iraq des dels inicis de la guerra. Al gener del 1941 s'ofereix des de Bagdad per participar directament en la guerra al costat de Hitler. Excel·lència, la gran simpatia que sent el poble àrab per Alemanya és un fet demostrat. Quan el poble àrab sigui alliberat de certs impediments materials, estarà preparat per lluitar contra el nostre enemic comú i alçar-se amb entusiasme per participar en la derrota de la coalició anglo-jueva. El gran muftí de Palestina, Mohammed Amin al-Husseini. Molts dels jueus de Palestina s'uneixen als britànics i més endavant creen una brigada jueva dins la Royal Army. Ens vam allistar voluntàriament a l'exèrcit el maig del 1941, quan el poder dels alemanys estava en la seva màxima esplendor. Aleshores, allistar-se com a voluntari, quan Anglaterra encara lluitava sola contra els nazis, sense Amèrica ni Rússia, no era fàcil i exigia un gran sacrifici. Però ho vam fer, perquè volíem fer-ho, perquè els nazis perseguien les nostres famílies a Europa i ens vam adonar que algú li havia de plantar cara al mal. Els guerrillers radicals jueus de l'Irgun també s'hi uneixen. L'any 1941 marxen en direcció a Bagdad amb l'exèrcit britànic. A l'Iraq, alguns oficials partidaris dels alemanys volen fer un cop d'estat amb el suport enèrgic del muftí per decantar el país a favor de l'Alemanya nazi. Els guerrillers de l'Irgun tenen un objectiu ben diferent. El líder de l'Irgun va arribar a l'Iraq amb els anglesos i va morir en una ofensiva militar mentre intentava trobar el muftí i assassinar-lo. El muftí sobreviu, però el cop d'estat fracassa. Husseini desapareix. Els ajudants secrets d'Alemanya, que eren el bàndol dels oficials iraquians, són enviats a ultramar. A part dels espies, Berlín només hi havia enviat uns quants avions de suport. Massa poc comparat amb la supremacia britànica. A Alemanya no se'n parla de la derrota de l'Iraq. Només compten les victòries, fins i tot en la versió àrab del noticiari alemany. A l'estadi Olímpia de Berlín, el Ràpid de Viena guanya el campionat alemany de futbol contra el Schalke 04 per 4-3.
El mateix dia, el Reich alemany declara la guerra a la Unió Soviètica. És el 22 de juny del 1941. A la capital del Reich ja han començat els assajos per la desfilada de la victòria. La metròpoli nazi també és l'objectiu del muftí. Ha aconseguit arribar a Berlín després d'una arriscada fuga. No havia estat mai tan a prop del Führer. Ens pensàvem que acabaria sent la mà dreta de Hitler. No en parlàvem, però sabíem que al final aniria a Alemanya. Husseini li torna a prometre a Hitler una aliança amb els àrabs i li exposa els seus plans per l'Orient Mitjà. Hitler només s'hi compromet de paraula. Més endavant, durant una de les seves famoses sobretaules, el Führer confessa que se sent impressionat per aquella guineu extraordinàriament astuta. Malgrat la seva cara de musaranya, té l'aparença d'un home que devia tenir més d'un avantpassat de la raça ària. Haj Amin al-Husseini creia que si Alemanya guanyava la guerra, faria tot el possible per ajudar els àrabs a aconseguir la seva independència i llibertat. Husseini ha anat a parar a un país ebri de triomf i ple de poder i autoconfiança. El Parlament assisteix impressionat a la declaració de guerra d'Alemanya contra els Estats Units i el que sent allà li resulta familiar. Wir wissen, welche Kraft hinter Roosevelt steht. Es ist eine ewige Jude, der seine Zeit als gekommen erachtet, das auch an uns zu vollstrecken, was wir in Sowjetrussland alle schaudern sehen und erleben mussten. Wir haben das jüdische Paradies auf Erden nunmehr kennengelernt. Wir aber wissen, dass es die Absicht der Juden und ihres Franklin Roosevelt ist, einen Staat nach dem anderen allein zu vernichten. El gran muftí està convençut d'haver apostat a la carta guanyadora. Les perspectives de tornar a Jerusalem sota el símbol de la Creu Gamada són força bones. Al nord d'Àfrica, el general Rommel continua encadenant victòries. És el moment de tornar a posar els seus plans sobre la taula. L'abril del 1942 escriu una carta al ministre d'Afers Estrangers, Ribbentrop. Senyor ministre, ja hem declarat la predisposició del poble àrab per lluitar contra l'enemic comú fins a la victòria final. Ara, li demanem qualsevol mena de suport en la lluita per la llibertat dels països àrabs oprimits pel domini britànic, el reconeixement de la seva sobirania i independència i l'aprovació de la seva unificació, així com la supressió de les llars jueves a Palestina. Amin al-Husseini. Als carrers de Jerusalem, la gent cridava «Endavant, Rommel!», amb l'esperança que Alemanya sortís victoriosa de la batalla contra el 8è regiment dels britànics, comandat pel general Montgomery. Aplaudien l'exèrcit alemany com si el manés un comandant àrab. Hi havia un pànic terrible. Quan em van donar un permís i vaig tornar al quibuts, tothom va venir corrents cap a mi, sobretot les dones. Vindran o no vindran? I jo els explicava que no vindrien, que no els deixaríem passar. Però no sabíem si podríem aturar-los. Teníem molta por. I els àrabs ja esmolaven els ganivets per assassinar la població jueva amb l'ajuda dels alemanys, amb l'ajuda dels nazis. Hi havia un pànic terrible. L'odi envers els anglesos i els jueus va arribar al seu punt àlgid. Estava a punt de desbordar-se, sobretot quan van veure com s'espantaven els sionistes després de la victòria alemanya al nord d'Àfrica. A l'estiu, l'exèrcit de tancs de Rommel avança sense treva cap a Egipte i amenaça Terra Santa des del sud.
l'oest, els alemanys han conquerit Grècia i Creta. Des d'allà, la costa de Palestina ja no queda gaire lluny. Al Caucas, al nord, les tropes alemanyes també avancen des del front soviètic cap a Orient. Han d'entrar a Jerusalem a través de l'Iraq. Aquest és el pla. Semblava que l'exèrcit alemany s'acostés a Palestina des de 3 llocs diferents. Això era el que semblava vist sobre el mapa. Per dalt, per baix i pel mig. L'exèrcit alemany avançava cap a Palestina des de 3 direccions. Hi havia centenars, milers de jueus disposats a lluitar armats o desarmats. No volien permetre de cap de les maneres que els alemanys entressin al país. Sabíem que seria la nostra fi. No teníem més opcions. Husseini vol lluitar. Vol donar suport al desplegament al capdavant de la Legió Àrab fundada pels alemanys. Però l'ajuda del muftí i dels àrabs i nord-africans estacionats a Grècia no és necessària. A Atenes també hi ha un comando de la SS esperant l'ordre de marxar. L'esquadró de la mort ha d'entrar en acció primer a Egipte i després a Palestina contra els jueus. El cel ens va ajudar. Al desembre del 1942 va començar l'ofensiva russa a Stalingrad. Montgomery i el 8è regiment, on lluitava jo, van passar l'atac a l'Alamein i van començar a fer retrocedir Rommel. Va ser un dia trist. Els homes joves de Jaffa en parlaven al club àrab i al club islàmic. Els entristia que aquell exèrcit tan poderós, un exèrcit invencible, hagués caigut. Entenien els motius que havien provocat la derrota de Rommel a l'Àfrica del Nord. No els agradava. No se n'alegraven. Perquè, per ells, era un triomf del mal. Una victòria de la infàmia i de la tirania d'aquells que havien vingut al nostre país a robar-nos la pàtria. Tot allò es posava de manifest. Que el lideratge de l'Institut dugui a terme la seva missió islàmica de realçar la història dels musulmans, l'islam i les seves reivindicacions excelses, així com els seus objectius sublims pel bé de la humanitat. Després d'haver vist com s'allunyava la solució militar per Palestina, el gran muftí se centra en la propaganda. És el patrocinador i l'home fort del nou Institut Central Islàmic de Berlín. L'institut s'ha fundat amb el suport dels nazis i el popular líder àrab el fa servir per posar en pràctica els seus interessos. Era conegut a tot el món islàmic. En aquella època, ell organitzava la Conferència Islàmica de Jerusalem. Va col·laborar amb institucions i grups islàmics fins al final dels seus dies. Durant la guerra, el muftí esdevé cada dia més important pels nazis. De Berlín estant, mou els fils de la resistència a l'Orient Mitjà i difon la Guerra Santa contra els jueus a través de la ràdio alemanya.
du a terme una campanya constant a favor del règim entre els musulmans no àrabs, amb l'objectiu que les tropes índies del Turkestan i del Caucas i els tàtars de Crimea s'incorporin a la guerra al costat dels alemanys. Les seves paraules guanyen cada vegada més pes a la capital del Reich. El règim dona un suport generós al muftí. Viles, residències d'estiu, despatxos i pagues mensuals considerables. Ell permet que la SS i el Ministeri d'Afers Estrangers li recompensin tots els serveis. Una àmplia xarxa de vincles i sòlides amistats amb els líders nacionalsocialistes li proporcionen el marge de maniobra que necessita per perseguir sense treva les seves ambicions. El gran muftí viu en un exili daurat. La relació amb ell era complicada. Molt de tant en tant, algun viatger ens portava una carta seva. Per la ràdio sentíem la seva veu o ens assabentàvem que el muftí encara era a Berlín. En aquella època ningú en sabia res de la seva vida. El diligent líder àrab no és propens al sentimentalisme. Tot i que la seva família viu a Jerusalem, des del 1943 proposa amb insistència que es bombardegin la ciutat santa i Tel Aviv perquè són nius de sionistes o per un simple efecte propagandístic. Els sermons que Husseini pronuncia a la mesquita de Berlín també són desenfrenats. Barreja hàbilment l'antisemitisme religiós i racista i utilitza la seva religió amb finalitats polítiques. No tothom està satisfet amb el seu radicalisme, però la majoria de musulmans alemanys que poden dedicar-se a la seva fe sense obstacles simpatitzen amb els nazis i amb les opinions del muftí. L'ambició de Husseini no té límits. Al novembre del 1943, en una emissora alemanya que emet al Pròxim Orient, declara: Àrabs i musulmans. El que ens acosta als alemanys i ens posa de part seva és el fet que Alemanya no ha envaït cap país islàmic. A més, Alemanya lluita contra l'enemic comú. Ha identificat els jueus i ha decidit buscar una solució definitiva que elimini la desgràcia que els jueus representen pel món sencer. Amin al-Husseini, el gran muftí de Jerusalem, sap des del principi quin és el destí dels jueus d'Alemanya i Europa. A principis del 1942, Adolf Eichmann en persona el posa al corrent de la solució del problema jueu europeu. Husseini està molt impressionat. L'estiu del 1942 envia un emissari a visitar el camp de concentració de Sachsenhausen. El 1943, el seu amic Himmler, cap de la SS, també informa el gran muftí del desenvolupament de la solució final. Fins ara n'hem exterminat aproximadament 3 milions. Els trens de la mort es dirigeixen constantment cap als camps de l'est. Només alguns jueus, gràcies a l'ajuda de la Creu Roja i dels britànics, tenen la possibilitat de fugir cap a Palestina. Husseini intenta amb totes les seves forces aturar aquests trens salvadors. Acudeix a Himmler i a la cúpula nacional socialista i es dirigeix amb vehemència als governs estrangers d'Hongria, Bulgària i Romania que volen deixar sortir dels seus països sobretot els nens i els joves jueus. Comença una cursa a vida o mort. I el gran muftí té un paper molt important. El meu pare i jo havíem sentit a parlar d'aquests trens perquè jo formava part d'una organització sionista juvenil anomenada Hashomer Hatzair. I van intentar ficar-me en un d'aquests trens, tot i que no teníem diners per pagar-lo. A l'excel·lentíssim ministre d'Afers Estrangers de Bulgària. Excel·lència, el perill que són els jueus pel món sencer, i sobretot pels països on viuen, s'ha convertit en una realitat per la majoria dels pobles que s'han vist obligats a prendre mesures d'autoprotecció.
No considerem que aquest problema es pugui resoldre fent emigrar els jueus. Un cop emigrats, els jueus podrien posar-se en contacte amb altres jueus de la resta del món i causar encara més problemes als països que han abandonat. Ens feia la sensació que passava alguna cosa especial, per no dir històrica, que potser seria una mica exagerat. Perquè aleshores, fins i tot nosaltres enteníem que passàvem dels soldats alemanys als soldats anglesos. I avui dia encara no tinc gaire clar com va poder sortir bé. També em sembla important destacar que els països que reben els jueus ocupen una posició significativa que pot tenir molta influència al llarg de la guerra. A més, durant el temps que han viscut al seu país i en altres, els jueus han tingut l'oportunitat d'adquirir coneixements bèl·lics que podrien aprofitar. La primera vegada que vam experimentar el radicalisme de tot plegat va ser a la frontera entre Bulgària i Turquia. Els soldats alemanys van entrar, ja que era l'últim lloc on encara tenien alguna mena d'influència sobre nosaltres, perquè Turquia era oficialment neutral. Van detenir 3 joves polonesos i se'ls van emportar. Que jo sàpiga, els van traslladar a Auschwitz, a Polònia. Permeti'm que li faci notar que seria molt més convenient i apropiat impedir que els jueus sortissin del seu país i enviar-los allà on poguessin estar controlats, com ara a Polònia. Així, s'alliberaria del perill que suposen i duria a terme una bona acció molt satisfactòria pel poble àrab. Atentament, el seu lleial Amin al-Husseini, gran muftí de Jerusalem. Els alemanys van dir els polonesos o els que venen de Polònia no tenen dret de viatjar en aquest tren. Però a Romania, amb els nostres passaports o permisos de sortida oficials, ens van deixar continuar. El tren dels refugiats amb què Uri Shalev va arribar a Terra Santa la primavera del 1943 és un dels últims trens de nens que van sortir de la zona de la mort. De fet, avui dia encara no sé com va poder sortir bé tot plegat. Hi havia tantes coses que podien sortir malament que va ser un miracle que ens en sortíssim. Bòsnia i Hercegovina. Les 1001 nits de l'Adriàtic, com li agrada fer creure al noticiari alemany. Prop de la meitat de la població de Bòsnia és musulmana. El país pertany a la Croàcia feixista i lluita fidelment al costat dels alemanys. La majoria dels musulmans, anomenats bosnians, també simpatitzen amb els alemanys. Als Balcans ja fa temps que se sap que els nazis són amics de l'islam. Pel muftí, és la situació ideal per convèncer els amics de Berlín sobre el seu deure. Perquè a Bòsnia la pau i la tranquil·litat només són aparents. Des de l'ocupació iugoslava, l'exèrcit lluita acarnissadament contra els guerrillers de Tito. A Bòsnia la situació amenaça de descontrolar-se. Es necessiten reforços urgentment. Al febrer del 1943, Hitler ordena instal·lar a Bòsnia una nova divisió de la SS. Els oficials de Himmler fan propaganda entre els bosnians per reclutar-los per les Waffen-SS. Deien que els soldats de la SS estaven assegurats i que les famílies rebien una mena de pensió o cobertura. Per això n'hi va haver molts que es van allistar, per protegir les seves dones i els seus fills. Molts d'ells no tenien feina, per això s'hi allistaven. Així va ser com en vaig sentir a parlar
I vaig saber què era la divisió Hanchar. La nova divisió s'anomena Hanchar en honor a una cimitarra oriental. Husseini participa des del principi en la formació de les divisions musulmanes de la SS. Pels nazis, ara els musulmans també són musulalemanys. Himmler s'afanya a definir els musulmans dels Balcans com un dels pobles d'Europa de raça més valuosa. Els musulmans li juren al comandant en cap Adolf Hitler que l'obeiran fins a la mort. Al final aconsegueixen formar una unitat de 20.000 homes, inclosos alguns alemanys. El gran muftí mateix fa propaganda a Bòsnia de la tropa de reforç. El quarter general de la SS el considerava un home que podia engrescar el món musulmà a lluitar per Alemanya i per Europa. Per això li van donar suport en tots els aspectes. I jo diria que aquell era l'objectiu principal. El gran muftí era un antisemita de primera categoria. I aquesta ideologia, naturalment, encaixava amb la dels nazis. Gràcies a un acord amb Himmler, Husseini es converteix en l'encarregat de la formació ideològica espiritual dels soldats de la Hanchar. El gran muftí ha de construir els ponts entre el món germànic i el món àrab. Himmler li concedeix fins i tot imams i mullahs per dur a terme aquesta formació especial de les tropes. És el muftí mateix qui tria els religiosos musulmans i els forma en una escola d'imams i mullahs. Va ser una innovació. A l'exèrcit, per exemple, hi havia capellans militars catòlics i evangèlics, però a les Waffen-SS no n'hi havia, només a la divisió Hanchar, i aquells imams tenien pràcticament tota la responsabilitat religiosa. Estimats camarades, l'amistat entre els musulmans i els alemanys s'ha reforçat perquè el nacionalsocialisme coincideix en molts aspectes amb la ideologia islàmica. Els punts de contacte són el monoteisme i un únic líder, l'islam com a força de l'ordre, la lluita, la comunitat, la família i la descendència, l'actitud envers els jueus, l'enaltiment del treball i de la creació. Els caps de la SS no se'ls prenien seriosament, per descomptat. Els imams no eren res, ni tan sols eren mig soldats, eren menys que mig soldats. I els feia molta ràbia que portessin el mateix uniforme que ells. El que passa és que acostumaven a ser una mica més discrets que els oficials alemanys. Himmler, el cap de la SS, es fixa més en els valors interns. He de confessar que no tinc res contra l'islam, perquè l'islam educa les persones d'aquesta divisió i els promet el cel si han lluitat i han caigut en combat. És una religió pràctica i simpàtica pels soldats. Himmler està disposat a respectar les singularitats religioses dels seus nous soldats. I li pregunta al muftí quines són les normes de l'islam pel que fa a l'alimentació. La SS organitza fins i tot un curs de cuina per crear una dieta sense alcohol ni carn de porc. El cap de la SS prohibeix als alemanys de la divisió que es riguin dels voluntaris musulmans i s'ocupa personalment del barret que han de portar els reclutes musulmans. I tots portàvem el fes, fins i tot els alemanys. Era obligatori. Era gris, i a davant duia els símbols del crani i l'àguila de la bandera. I també una borla. Era el nostre uniforme.
L'uniforme no era gaire conegut allà on anàvem quan teníem uns dies de permís, perquè 20.000 soldats no eren gaires. A mi no em va passar mai, però en alguns llocs ens aturava la policia militar i ens preguntaven si veníem del circ amb aquell barret. Però la nostra cartella militar hi deia que havíem de portar el fes. Al març del 1944, la divisió Totenkopf es mobilitza a Bòsnia contra els guerrillers de Tito. És un xoc brutal. Els guerrillers no paraven d'infiltrar-se i no en vam treure gran cosa. Va ser un combat molt desafortunat, difícil i brut, molt brut. El muftí viatja sense parar pel Führer. A Budapest, just darrere el front, prepara moralment els seus imams perquè els soldats de la Hanshar han estat destinats al front est, on la lluita és molt dura. D'altra banda, continua formant nous imams al seu institut, on els ensenya com han de guiar els seus soldats cap a la mort. És clar que vaig consolar els meus companys i a mi mateix, perquè sabia el que ens esperava de manera imminent. Els vaig dir que el nostre deure consistia a fer retrocedir l'enemic del nostre sector de front i que segur que hi hauria víctimes. De totes maneres, el que perdés la vida allà seria un shahid, un màrtir. Ells sabien què era un shahid. A la batalla de Berlín, els bosnians encara lluiten per la victòria final contra l'avanç dels russos. El gran muftí ja fa temps que ha desaparegut, però abans ha amagat la seva fortuna. Té debilitat per l'or i els dòlars, que ha aconseguit dipositar a Suïssa just a temps. Quan els soldats soviètics hissen la bandera vermella de la victòria al Parlament de Berlín, el gran muftí ja és a mig camí de Suïssa. Primer va anar cap a Bad Gastein, on no es va quedar gaire temps. Després va anar cap a Suïssa amb un avió alemany. Viatjava amb el meu oncle i amb una altra persona. Les sirenes van udolar per primera vegada a la Suïssa neutral, perquè un avió alemany havia travessat les seves fronteres. L'avió es va veure obligat a aterrar a Suïssa, però el nom del muftí era en una llista que li prohibia entrar al país. Els suïssos el van entregar a França. Per alguns soldats jueus de l'exèrcit britànic, és intolerable que el gran muftí visqui pacíficament a la tranquil·la Louveciennes, a prop de París. Per això decideixen tramar un pla. Estàvem convençuts que el jutjarien a Nuremberg, com els alts càrrecs nazis. I dèiem que seria terrible que els francesos el deixessin en llibertat. Jo vaig dir que hi havíem de fer alguna cosa. Érem soldats, teníem armes, mitjans de transport, documents i possibilitats que no tothom tenia. Havíem de fer alguna cosa perquè aquell home aparegués davant els tribunals o fos assassinat. Ho vam discutir i vam preparar un atemptat contra ell.
Mentre el muftí torna a establir contacte amb el Pròxim Orient sota l'estreta vigilància dels francesos, els joves conspiradors fan una última consulta als rabins. Es van estirar els cabells i van cridar: «Esteu bojos!» Jo els vaig preguntar què podia passar, quines conseqüències podia tenir, i em van dir que encara hi havia molts jueus als països àrabs, com l'Iraq, Síria, Algèria i Tunísia. Com a conseqüència de l'atemptat, totes les comunitats jueves dels països àrabs serien exterminades. Vaig tornar a la divisió i els vaig dir als meus companys: «Jo no vindré amb vosaltres i us prohibiré que cometeu cap atemptat». I així va ser com es va acabar la història entre nosaltres i el muftí. Al maig del 1946, Husseini viatja de París al Caire amb un nom fals. Jerusalem l'espera, la seva ciutat natal es vesteix de gala per rebre'l. Però els britànics no el deixen entrar. El 1947, el muftí rebutja el projecte de l'ONU de dividir Palestina en un estat jueu i un altre d'àrab. Al cap de mig any, va a la guerra amb l'exèrcit àrab contra el nou estat d'Israel. Poc abans del judici que va tenir lloc a Jerusalem contra Adolf Eichmann, el principal organitzador de l'extermini dels jueus, el gran muftí nega a Beirut qualsevol responsabilitat o participació en l'Holocaust. Diu que no coneixia Eichmann. Mentre vaig viure a Alemanya durant la guerra, els alemanys van ser molt hospitalaris amb mi i em van tractar de manera esplèndida. Vaig apreciar molt la seva generositat i sempre me'n recordaré. Mohamed Amin al-Husseini, el gran muftí de Jerusalem, mor a Beirut el 4 de juliol del 1974 a l'edat de 77 anys.